Ens trobem al restaurant del Rebost del Bisbe i en aquest cas m'acompanya Ramon Agulló, que és el cap de serveis de restauració d'aquest institut, de l'Institut IES Bisbe Sevilla. Què és el que tenim aquí i què és el que feu al restaurant El Rebost del Bisbe? Aquí darrere meu tenim el restaurant Rebost del Bisbe, que el que fem és que els alumnes aprenguin en situacions reals la feina de l'hostaleria. Nosaltres obrim un restaurant al públic, dilluns i dimarts un menú de 7 euros, i que és més senzillet, i dimecres i dijous un menú de 12,5. Estem veient imatges de les taules parades, suposo que és preparar tot i a més atendre els clients. Sí, ara mateix hi ha les imatges que esteu veient, són la taula preparada, perquè ara hem acabat la mise en place, el que és la preparació, la barra, o sigui, tot el que es fa de portes en dintre abans que entri el client. Perquè un client, quan arriba a un restaurant, no només ve a menjar. Un restaurant té una funció social, que ve a estar bé, està agradable, que hi hagi amabilitat, que és una de les coses que remarquem sobretot. Que és evident que al tenir tanta gent podem desenvolupar des de la cocteleria, el show cooking que hi ha allà darrere, i la presentació dels vins, el servei de vins, i tota una mena de serveis que en un restaurant necessites molta plantilla, el que qual això vol dir necessites més personal i l'has de pagar, no? Els cicles formatius a grans trets són de cuina, restauració i pastisseria? Sí, a grans trets és el servei de restauració que és el cicle grau mig, de cuina i gastronomia, i indústries alimentàries, que és pastisseria. Això és el cicle grau mig. A grans trets llavors hi hauria el cicle superior, que és direcció de cuina. Doncs ara ens trobem amb el Carlos García, que és estudiant de l'IES Bisbe Sevilla. Com va? Bueno, bé, ens dediquem a fer còctels, a servir als clients amb un alt standing. Ens ensenyen des de bon principi a com demostrar que el producte que venem és bo. D'aquesta manera pues, fem que el client se senti a casa. Nosaltres ara el que fem és ens traslladem just aquí sota, on hi ha la cuina i on hi ha el nostre company, l'Aleix Duran. Aleix, quan vulguis. Doncs sí, Emili, ens trobem a la cuina del Bisbe Sevilla, on els fogons ja estan a ple rendiment. I ara ens trobem aquí amb el Guillermo Martínez, el cap de cuina. Explica'ns com funciona la cuina d'aquest institut. El que intentem a la cuina és recrear el que seria la vida real. Treballarem diferents partides, diferents caps de partida, diferents ajudants, amb el que aconseguim és intentem preparar-los per el que serà la seva vida professional. La diversificació del treball, les diferents tasques, i que s'acostumin a treballar amb la mateixa pressió dintre les nostres possibilitats de lo que seria un servei a la vida real. El menú que hi ha avui, tenim un petit menú carta, i cadascun dels alumnes s'encarrega de diferents elaboracions. Doncs ara ens trobem aquí amb l'Ivan, un alumne de segon de cuina. Ivan, molt bon dia. Bon dia. Què estàs fent ara mateix? Graella de verdures. Vale. Estem torrant primer i després les acabarem al forn. Estàs content amb l'educació que estàs rebent aquí? Sí, aquí quan sortim estem ja, després ja trobem un treball i ja tenim tots els coneixements per anar al treball que anem. Doncs ara ens hem desplaçat a l'altre costat de la cuina. Ara ens trobem amb la Paqui González, professora del Bisbe Sevilla de cuina. Com planteges les classes de cuina? M'encarrego de lo que és la cuina pedagògica. Al principi són nois que no han entrat mai en una cuina, i llavors el que fem és el plantejament de que toquin el que és la cuina tradicional, elaboracions bàsiques, tipus de talls, salses bàsiques, una mica tot el que és el món de la base, de cara que el següent any, quan facin segon de direcció de cuina, llavors facin el més elaborat. Com es pensen els menús? Normalment el basem en diferents gèneres que volem tocar amb els nanos. Una mica pensat tot perquè toquin tot el tipus de gènere, que quan surtin als restaurants o als hotels puguin trobar-ho i estiguin capacitats per poder fer la tasca que es trobaran al món de la feina. Tenim aquí a la Goretti Salazar, cap de Departament d'Indústries Alimentàries. Explica'ns una miqueta com funciona aquesta secció de pastisseria. Això són els cicles formatius de pastisseria i forneria, que fem reposteria, forneria, on fem el pa, les elaboracions dels pastissos també, i podem fer també el que és la part tota de bulleria dels esmorzars que donem a l'escola.
preparem tots els postres del restaurant, els postres que elaborem a la carta i elaborem també amb altres invitacions com poden ser aperitius, càterings, etc., on fem petits pastissets de reposteria. I els alumnes ens aprenen a fer totes el que són les bases. Tot el pa i tot el que fem de postre en aquí, pastissos, es fa manual, tot aquí dintre. Això és el magatzem on es guarden tots els aliments de, per fer el restaurant, tant a cuina. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Com et diu? Ignasi Torralba. Què portes aquí, Bia? Pues aquí porto una sala de... Una massini de nata i crocanti i cremat amb sucre. I aquí porto... Això és mousse de fresa amb nata. Mira, jo porto un sachet, és un postre fred, i de decoració porta tofé i salsa de fresa, i de decoració les boletes són xocolata blanca. Doncs fins aquí el recorregut per les instal·lacions de la cuina del Bisbe Sivilla de Calella, Emili. Espero que us hagi agradat. Gràcies, Aleix. Després d'haver fet el recorregut per les cuines i també pel restaurant del Rebost del Bisbe, aquest és el resultat que ara comprovaran. Bon profit. Les entitats solidàries de Calella, que formen part del Consell Municipal de Solidaritat i que han realitzat un projecte de cooperació amb subvencions públiques del 2011, participen d'una exposició per explicar a quins projectes han destinat les ajudes rebudes. Durant el maig, que vam fer la quinzena solidària, ja ho vam estar treballant, això. Els del Consell van fer un manifest on s'explicava per la necessitat de cooperar i tot això, però perquè la gent ho conegui millor, aquest any hem decidit fer aquesta exposició. Jo crec que és molt solidària, tant en sentit de cooperació amb països del sud com solidaritat a nivell local. Jo, que porto aquests temes de política social, estic molt orgullosa de com som a Calella. A la mostra es poden veure plafons explicatius de les activitats que s'han realitzat a països del sud, sobretot a l'Àfrica, Amèrica Llatina i Àsia. Cada apartat està decorat amb mostres de cultura i tradició popular del país on actua cada ONG. Els alumnes de segon d'ESO de les escoles de Calella han apuntat també que és per ells la cooperació i la igualtat de drets entre les persones.